amb ganes però també amb una nerviada, arribava el Mallorca Palma Futsal al Beleheide Sports Center. Tal vegada la tensió de l'estrena no havia deixat dormir bé José Tirado. L'equip estava preparat i també aquests dos aficionats, ben equipats. Ni ells ni cap integrant del Mallorca Palma Futsal sabien encara el que estava a punt de passar. Un autèntic espectacle entre el Palma Futsal i l'Sporting de París. Para el espectador de lujo, ¿no? Pero para los jugadores... 3 minuts i un... 2... i 3 gols encaixats. Tots 3 marcats pel mateix home, Bolinha. Una vertadera gerra d'aigua freda. No es podia tenir una pitjor estrena, però ja diuen que allò important no és com es comença, sinó com s'acaba. La primera alegria del Palma arriba de les botes de Marlon. El brasiler marca el primer gol dels palmesans a la història de la Champions. Alegro un montón de estar en la història del club, ojalá podamos hacer más historia en la UEFA. No seria, però, l'únic del brasiler del vespre. Vamos, vamos, crida Ribillos després que Bolinha enviï un xut de Eloy Rojas al fons de la seva porteria. I hay que seguir, diu des de la banqueta el capità Carlos Barrón. I el Palma seguia i empatava amb un gol de Tajebi després d'una gran passada de Kainan. I ara es va dir Lloqui Anton el «Vamos, vamos!», perquè a 6 minuts del final el Palma s'avança al marcador amb una altra diana de Marlon. L'alegria, però, dura poc perquè l'Sporting de París empata abans del descans. Uns minuts que Vadillo aprofita com mai per... Hablar, tranquilizarnos, quitarnos ese punto de ansiedad que teníamos en la primera parte y a partir de ahí pues sí que hemos sido más nosotros mismos y hemos podido conseguir un marcador más amplio. I tan ample, 3 gols del Palma en 5 minuts. Ribillos, Eloy i Tajebi posen el 7-4 al marcador i somriures a les cares dels aficionats i també de José Tirado, que ja no té badallera. El festival de gols, la remuntada, ha començat. La ilusión que hemos demostrado, ¿no? Después de esos 3 o 4 minutos, el remontar, ¿no? la competitividad que hemos demostrado y la palabra equipo. Tot l'equip celebra el 8-4 de Mancuso i el hat-trick de Marlon. Amb 9-4 al marcador, aquest gol de Xaulet molesta, però no fa tant de mal. I Manco, si darrere aquest, en venen 2 més. I tots 2 de les botes de Eloy Rojas. Orgulloso, ¿no? Me siento muy feliz, ¿no? Al final un debut champion. Nunca lo he soñado así, ¿no? I no, no era un somni. Xiulet final i victòria per 11-5 contra l'Sporting de París. Ara sí, foto oficial. No, aquesta no. Aquesta sí. Foto oficial i lliçó apresa. El Mallorca Palma Futsal està preparat per disputar avui la seva propera batalla.